La passió per la festa no entén d'edats. Així ho van deixar palès les xiquetes i xiquets que anit posaven la plaça Major en peu, demostrant la seva mestria fent de caps d'esquadra. La 35a edició del concurs infantil de caps d'esquadra, celebrada als peus del castell de festes, va deixar el llistó ben alt gràcies a la destresa i simpatia amb la qual els festers més menuts van conduir els seus companys d'esquadra. Un concurs que ha anat a més, des dels primers anys que es celebrava en l'antiga placeta de Tonda, fins després portar-ho així, que si en entarimat, que si sense entarimat, perquè hem vist que en els últims anys no sols l'afluència de públic ha anat augmentant molt considerablement, sinó que els xiquets i les xiquetes participants tenen un molt alt nivell. Amb navalles, forques i porres, els xiquets representants de l'exèrcit cristià van ser els primers en concursar. El ritme guerrer de les marxes cristianes va marcar el pas d'aquests menuts, que, malgrat la seva curta edat, no van tindre por en manejar les seues armes deixant al públic assistent bocabadat. Ximo va ser la marxa per excel·lència escollida pels caps d'esquadra de l'exèrcit de la mitja lluna. Amb elegància i decisió, xiquetes i xiquets de les comparses mores avançaven per la plaça Major fent brillar les seues espases al ritme de la festa. Malgrat que tots van fer una actuació per al record, el concurs va haver-hi d'escollir els guanyadors. Els primers trons d'enguany van ser els responsables d'escollir els caps d'esquadra guanyadors de cada bàndol, una tasca gens senzilla, però que, finalment, va tindre el seu veredicte. Amb la seva simpatia, el ritme decisiu i l'art que va demostrar amb la forca en la mà, el llaurador Rafael Moral Portero es va imposar com a guanyador cristià del concurs de caps d'esquadra infantil. A mi de xicotet ja m'agrada. Aquesta nit ha sigut orgull, sentiment, ho he disfrutat a tope. Des del primer minut va marcar el ritme amb decisió i no el va deixar fins que va finalitzar la seva participació. Amb un somriure que va captivar al públic, la moro espanyol Martina Terol Cabedo va aconseguir ser la guanyadora moro del concurs de caps d'esquadra. Des de Xucutiua he tingut moltes il·lusions, no pensava que anava a guanyar i això. En el marc del concurs, els participants en l'Escola de Cabos, que s'ha portat a terme al llarg dels últims mesos a la Societat de Festers, recollien el diploma que els acredita com a vertaders caps d'esquadra. Un títol que de ben segur posaran en pràctica aquestes festes, especialment en el seu dia gran, l'entrada infantil. Intentem pues, els xiquets pues, que poquet a poquet vagin agarrant-se els compàs de les marxes, primordialment que no perguin el pas, i després pues, ells ja poquet a poquet van evolucionant, depèn de les compasses, de les famílies, dels germanets. La de nit va ser una nit màgica, on els xiquets van conquerir els espectadors, demostrant que la seva edat no fa justícia amb l'esperit i la passió que senten quan les marxes, mores i cristianes, comencen a sonar. Per a que hi hagi un cap d'esquadra, té que haver també una esquadra, no? Si no, no tindria sentit. I la veritat que estem molt, molt contents d'esta edició. El concurs de caps d'esquadra infantil va deixar constància de que el present i el futur de les festes de moros i cristians d'Ontinyent està assegurat.